Estem en l'Agility de Cullera, una instal·lació homologada per a que els gossos puguen gaudir d'aquest espai amb una sèrie d'activitats, en concret 9 exercicis, com podreu veure i comprovar. També s'ha disposat d'una instal·lació d'una font que no n'hi havia en aquesta zona i al mateix temps un pi picant per a que puguen fer tranquil·lament les seves necessitats i puguen estar tots gaudint d'aquest entorn sense embrutar-lo i respectant-lo adequadament. De les polítiques que està fent Compromís a l'Ajuntament de Cullera és ser més sensible amb les mascotes i tot estem lligant-ho també amb la Platja Can i altra sèrie d'activitats que estem realitzant per d'alguna manera poder revertir o donar serveis als veïns de Cullera que disposen de les seves mascotes i volen tindre uns espais per a ells mateixos.